El disseny gràfic és comunicació visual. Comunicació mitjançant textos i imatges en suports físics i virtuals. En el cicle de disseny gràfic publicitari, volem preparar l'alumne en la comprensió del llenguatge visual mitjançant els elements que són propis d'aquesta especialitat del disseny: la tipografia, la imatge gràfica o fotogràfica, el color i els símbols. El dissenyador gràfic ha de saber respondre al repte de crear un missatge que atengui les necessitats del seu client i sigui entès i valorat pel públic que l'ha de rebre. I aquest missatge, a més de clar i comprensible, ha de ser atractiu, singular i seductor. I per poder respondre de manera professional a aquest repte, a l'escola ensenyem l'alumne a comprendre i gestionar els codis visuals que de manera imperceptible tots utilitzem dintre la nostra cultura i societat. El disseny gràfic publicitari treballa en molts suports, tots ells en format físic, i que arriben a un variat criteri de receptors mitjançant diferents sistemes de reproducció. Podem generar identitat visual per a empreses, institucions i productes, mitjançant publicacions periòdiques, suports promocionals, catàlegs, envasos i suports de venda. També podem visualitzar els missatges publicitaris ajudant al públic a orientar-se en espais mitjançant la senyalització, donar a conèixer esdeveniments i espectacles i facilitar informació sobre temes complexos mitjançant imatges i gràfics. Com a professionals, ens podrem incorporar als departaments de comunicació d'empreses, editorials, fabricants o distribuïdors i, evidentment, en estudis de disseny ja establerts, sense oblidar la possibilitat de poder obrir el nostre propi estudi i treballar directament per als nostres clients. Els continguts docents variaran segons les matèries, siguin teòriques o pràctiques. Les matèries teòriques aportaran capacitats per entendre, analitzar, discriminar, triar i desenvolupar criteris i valors, mentre que les pràctiques ens aportaran coneixements sobre com aplicar els diferents llenguatges i les eines que ho faran possible, siguin manuals o digitals, mitjançant projectes, alguns dels quals seran reals i tindran visibilitat pública. Com a escola, estem al dia dels esdeveniments que es produeixen entorn de les àrees de cada cicle. L'alumnat assisteix a conferències, exposicions, festivals i d'altres activitats que puguin resultar d'interès i complementàries al seu aprenentatge. Mantenim contacte amb empreses del sector per tal de fer-hi visites i que l'alumnat pugui copsar la realitat del món professional. També s'organitza un viatge anual on l'alumnat i professorat comparteixen uns dies de cultura i oci en un entorn diferent a l'educatiu.